1732. Teniu 20 anys i us concedeixen el doctorat honorari en Ciències de la Universitat de Bolonya. Tota una fita! Però i si us digués que sou la primera catedràtica europea de la història? Avui us presento la fascinant i ignorada biografia de Laura Bassi. De ben petita va tenir la sort que els seus pares li van donar una molt bona educació privada i, tot i que obtenir una plaça de professora a la universitat, al principi no va poder impartir, ja que només hi tenien accés els homes. Així que va decidir donar classes a casa seva i va fer un curs de física newtoniana. També, més tard, com es va casar, se li va denegar el permís a donar classes i, per tant, en resposta, va convertir casa seva en un laboratori que portava conjuntament amb el seu marit i compaginava amb la cura de 5 criatures. L'any 1776 li van concedir finalment la posició de catedràtica amb la mala sort de morir 2 anys més tard. I no tinc prou temps per explicar totes les seves admirables vivències, però us convido a descobrir-ho a través de les referències que trobareu a la descripció del vídeo. Adéu!